Acuéstense.啊，等一下，Milagres senyors, tots els fora ploguem. Ja ve Pasqua i tots solen pensar que les xiques per a festejar, perquè així s'estila una costum de fer un bon berenar. A una parelleta va espillar arrimats a un marge de Bisquer i els dos estaven molt juntets i no dient no sé què. En saber, els meus pares que en festeges, un berenar que t'aprepararà. I tant li va demanar que a la fi li va contestar: 2 pans que maus tindràs, pa, postres i més, i els ditets en xuclaràs. Però vull que sàpies i entengues la moda que n'hi ha, que tu portes 2 ous d'una sobrassada. Ara Pasqua ja havia passat, i ella estava en el camp molt calent. Lamentava i dia lo que sent que m'ha fet mal el berenar. Jo no sé entre els dos què passaria, que aquella Pasqua tota hora maleïa, i tant es va empitjorar que al metge van cridar, don Juan la va visitar, i es queda sorprès, diu, això no és res, lo que té la seva filla parlant l'informal són els ous de Pasqua que li han pegat mal. Estàs d'ací de València? Chimo Torero i la novia, carregats en un bon berenar, se n'anaren allà a la petxina, a per la petxina, a passar l'esprà. Ella portava bon magre, sobrassada i 2 parredons. Ell portava una gran llonganissa, ous i faves i llomello, i pa postre portava cacau. En un banquet ben assentats i juntets, Chimo li diu, xurra tinc fam, la xurra que està molt satisfeta, tira'm a la cistelleta i li trau el berenar. En un banquet ben assentats i juntets, Chimo li diu, xurra tinc fam, la xurra que està molt satisfeta, tira'm a la cistelleta i li trau el berenar. Chimo Torero i la novia, carregats en un bon berenar, se n'anaren un dia de Pasqua allà a la petxina a passar l'esprà. Ella portava don magre, sobrassada i 2 parredons. Ell portava una gran llonganissa, ous i faves i llomello, i de postre portava cacau. Chimo li diu, posa't al tall, amor meu, atraca't bé, no tingues por, que en Pasqua és cosa molt precisa. Menja-se la llonganissa i després tastar els ous. Chimo li diu, posa't al tall, amor meu, atraca't bé, no tingues por, que en Pasqua és cosa molt precisa, menjar-se la llonganissa i després tastar els ous.